I aquesta setmana han començat els treballs per renovar un dels carrers del centre de Granollers, el carrer Conestable de Portugal, en un tram que va de la plaça La Corona fins al carrer Sant Josep de Calassanç. Els treballs consistiran en la renovació i ampliació de les voreres fins a 1,4 metres en el costat nord i 2,1 en el costat sud, mantenint la calçada i la vorera a diferent nivell. Tot i així, a la cruïlla amb el carrer Palau d'Àries es farà tota la vorera un sol nivell per adaptar-la a la normativa d'accessibilitat i donar una major comoditat i seguretat al vianant. També renovaran serveis com el clavegueram, la canonada d'aigua i es soterraran les línies elèctriques. L'obra costarà 85.000 euros i finalitzarà durant el mes de setembre.